Molt bona nit. Hem finalitzat el ple del mes de desembre. Avui ha sigut un ple on hi havia un punt principal, que era la moció que es presentava en rebuig a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya pel 25% de la llengua castellana que s'ha imposat a una escola de Canet a petició d'una família. Des de Movem Roquetes ens vam adherir a aquesta moció per la qual hem votat a favor, ja que sempre hem defensat la nostra llengua, la llengua catalana, i molt més el model educatiu català. Com bé hem dit al ple, esta sentència, la qual no es pot anar en contra, però que sí que tenim el nostre dret a manifestar-nos, a manifestar el nostre rebuig, la considerem que va en contra de tot el que és el projecte educatiu dels centres escolars. Hem d'entendre que la llengua ja no es tracta de treballar-la en tant per cent, sinó de manera integrada. Tenim la gran sort del nostre model de llengua i del nostre model educatiu a Catalunya, que ens fa treballar als professionals de l'educació de manera integradora, de manera transversal i de manera plurilingüística. Tenim la gran sort a Catalunya d'aprendre no només una llengua, sinó dos i tres. Això ens permet millorar les altres llengües i fer correspondències per a poder-les millorar. Tal com diuen els resultats de les avaluacions, Catalunya està a la part alta en quant a llengua castellana per davant de comunitats com pot ser la Comunitat de Madrid, cosa que demostra que no és necessari aquesta aplicació d'un 25% de la llengua castellana quan s'està treballant en un model d'immersió lingüística, la que ens permet a tots els ciutadans de Catalunya parlar i entendre tant el català com el castellà. Tal com ho defensen els polítics catalans que van a Madrid, que utilitzen la llengua castellana amb molta soltura, no entenem els partits que es posen en contra d'aquest model educatiu i que estan posant en entredit la feina dels professionals de l'educació i dels equips directius dels centres educatius. També lamentem la situació que s'ha creat a l'entorn d'aquest alumne de P5, un xiquet de 5 anys, el qual ha portat a una situació compromesa per a els seus companys, els seus mestres, l'equip directiu, les famílies d'aquell centre, posant-li el foco tant públic com polític. Això ens fa veure que els polítics hem de blindar el nostre sistema educatiu català perquè és un model d'èxit i que no hem d'esperar a que un tribunal ens digui als professionals educatius com hem de fer la nostra feina, sinó que ens ha de reforçar a protegir-nos de que el sistema educatiu català és un model d'èxit. És per tot això que des de Movem Roquetes hem votat a favor i ens hem adherit a aquesta moció. La resta de punts que hi havia avui al ple, hi havia una modificació del pla urbanístic del polígon on es troba Padesa perquè puguen ampliar les seues naus i continuar la seva activitat. Tots els grups ens han mostrat a favor, ja que volem que prospere la nostra població en quant a ocupació i no que perguéssim una de les empreses més fortes que tenim al nostre municipi. Des de Movem Roquetes volem desitjar-vos a tots un bon any 2022, que tinguem tots la sort de tenir més salut, de que s'acaben ja els contagis, de que s'acaben ja els casos greus ocorreguts últimament a Roquetes pel Covid. Lamentem les morts que últimament ha provocat, lamentem les situacions que viuen les famílies que tenen un positiu o que són contactes de positiu i que han pogut perdre la celebració del Nadal. Esperem que vinguin millors temps, confiem que serà així si tots posem de la nostra part i complim els requisits que se'ns marca. Com hem dit, des de Movem Roquetes, els desitgem un feliç any 2022.